gràcies per ser aquí, com diu el Carles. Sobre la tècnica que utilitzo, pràcticament tot correcte. L'únic que l'acabat de l'obra no és pastel, és llapis de color, perquè per fer el dibuix més acabat, més nítid, més detallista, el pastel no dona per això. Llavors és el llapis i el llapis de color. Però tota la fase de preparació perquè tingui atmosfera al quadre, si no és així, si no es tracta tot el conjunt amb el fregat i donar-li atmosfera, doncs no s'aconsegueix. I després sobre els temes, per exemple, això de Montserrat, és que a vegades hi ha llocs, els que fem figuratiu, la bellesa la trobes per tot arreu. Llavors es tracta de simplement adonar-te que hi ha una bellesa amagada i passar pels voltants de Montserrat tantes i tantes vegades fins que et decideixes i dius això ho he de treure i te n'adones que si busques la bellesa hi és a tot arreu. I és això, si ets figuratiu doncs no necessites anar a buscar crear-te el teu món i tot, no, ja hi és la bellesa hi és. I què més? Has de parlar d'una altra cosa que suposo que els que estem aquí heu vist, són les escultures. Aquestes escultures són del francès. De fet, ell ja fa... l'última feina fa 2 anys i alguna cosa la vam fer, un any i mig. Ja ens havíem parlat, ens ensenyat les fotografies, però no les havíem vist en directe. Vam anar a la casa seva a l'estudi i les tenia i ens van agradar. Quan ell va venir a portar les peces, li diu, escolta, tinc les escultures i dic, porta-les, sisplau, les has de portar. Porta'n un parell, posa les que vull fer, ha portat 5. Bé, la veritat és que cada una és allò que diu un derrotge d'imaginació. Ell en diu zooníric, que sí? Zoonírics. I la veritat és que tots són animals o animalots imaginatius, estrambòtics, irreals, surrealistes, però plens de gràcia i que de qualsevol dels elements que molts coneixem, hem vist, coses quotidianes, se'n pot fer un element divertit. Jo diria que més, si permets, hi afegiria amb humor. Perquè quan el mires, jo crec que tots i cada un de nosaltres, quan hem vist les peces, no ens hem pogut estar de deixar anar un somriure. Ostres, no? Què passa? Que xulo, no? Que maco, no? Que original, no? Bé, la veritat és que els artistes que hi ha artistes de moltes coses en poden fer i veuen coses diferents. No només perquè ell sigui un artista que faci un realisme, quasi és un hiper, quasi diria, no tingui tota una vessant artística més atrevida i més informal, no? No, això de les escultures